primer felicitar els jugadors pel treball, per la feina i també al final la recompensa que crec que mereixíem. El partit, la primera part, amb aquest tipus de defensa pressionant els dos equips, s'ha vist un partit ofensiu. Nosaltres hem tingut problemes, s'ha anat traient gent de la banqueta i nosaltres hem tingut algun problema allà en algun moment que ens han dominat i diríem d'aquests moments crítics del partit no ens hem anat perquè hem ficat 3 o 4 cistelles d'aquelles sense treure de res, vull dir canestons que es diuen, i ens ha permès ficar-nos al partit. Al final del segon quart hem tornat a apretar i després hem tingut un tercer quart excel·lent, jo diria un tercer quart molt bo, i ens hem trobat en una posició on ens hem vist altres vegades, és a dir, avantatge i temps per acabar el partit, no? Jo crec que hem gestionat o hem aguantat bastant bé, hem tingut un parell de moments allà de dificultat i bueno, mentalment l'equip també l'avantatge ens ha ajudat, no? Però l'equip ha treballat bé a intentar tancar el partit, hem seguit defensant bé i al final hem passat una mica de nervis degut a la història dels partits anteriors aquí, no? Aquestes avantatges i ara ja què passarà, no? No s'ha vist que al final hem aconseguit mantenir la victòria i estic content repeteixo, per l'equip, per la gent, per l'afició i crec que s'ha vist un bon partit avui. Preguntes, Rodrigo? Com pot afectar la moral de l'equip aquesta victòria, tenint en compte contra rivals grans s'ha fet també bons partits però no s'ha aconseguit guanyar i com pot ajudar també de cara al proper partit contra el Madrid a casa? Nosaltres som un equip que tampoc, el que hem vist aquestes 2 jornades, no és un equip que arrossegui morals o dinàmiques negatives o positives d'un partit a l'altre. Jo crec que és un equip que afronta els partits bé mentalment i tenim mostres de tot tipus, és a dir, jugant fora, després de partits de tensió, de perdre avantatges, de pròrrogues, i hem sigut capaços de guanyar fora. Jo crec que hem aguantat bé els cops o la poca recompensa que hem tingut aquests 3 partits que hem perdut a casa, no? Anteriors. Moralment l'equip estava intacte. De cara al següent partit, la mateixa norma o la mateixa idea no crec que afecti en absolut. El diumenge primer anem a Gran Canària i després menjarem molt i veurem el que ens deixin i després jugarem contra Madrid. Vull dir, a Madrid no penso gastar ni gastar més enllà de la preparació que calgui després del 26. No penso desgastar l'equip en un partit amb el qual quan arribi té que ser un dia de satisfacció, un dia de passar-s'ho bé, de bon bàsquet a les festes de Nadal, no? El torneo de Navidad, antigament però el farem aquí, el torneo de Navidad amb el Madrid, a casa nostra, amb la gent i passant-s'ho una mar de bé. Ara que tu em preguntaves preparar aquesta setmana, descansar, preparant-se bé també pel partit de diumenge de màxima dificultat i bueno, es dona confiança haver tret després d'aquests 3 primers partits o com deia algú de l'equip, aquests 4 partits que es queden d'aquest mes, treure el primer partit em dona moral i ens reconforta el treball, no? Ernest? Sí, Salva, no sé si s'ha arribat a l'inici de l'últim quart quan s'han perdut 3 pilotes seguides pràcticament sense poder creuar el camp, no sé si en aquell moment has patit una miqueta perquè dius que em passarà el mateix que el dia contra el Barça, però l'equip ha aguantat. Bueno, jo i 5.000 més segurament. Entre l'error, lògicament passar un avantatge i el que estàs sempre o buscant el detonant perquè passi el que no té que passar. O sigui, el que habitualment a vegades passa i a vegades no. L'equip jo crec que s'ha reposat bé, ha mantingut allà després 2 o 3 minuts molt bons després d'aquelles dubtes i s'ha tornat a fer el partit. Jo crec que amb aquest aspecte l'equip ha fet un pas endavant de cara, no dic que no es passi altres dies, el bàsquet també ho hem parlat, temes de parcials, a vegades a favor
com avui, a vegades en contra i a vegades perds avantatges i veiem el València ahir que va guanyar de 20 i al final guanya a l'últim segon a casa. I vull dir, el bàsquet és així, és la cosa bona. I al revés també, a vegades vas perdent, el 8 està amb 7-8 a sota i després el parcial ha sigut nostre espectacular. Vull dir, s'hem d'habituar a això i intentar pues, que ens serveixi o treure aquesta por, no? de gestionar, no gestionar, però jugar amb un altre, sense aquesta por a perdre, que sí que la teníem una mica sobre nostra. Després de fer bons partits aquí, avantatges i perdre's, doncs, al quart partit hem sigut capaços de poder arrodonir-ho. Carlos. Sí, jo volia preguntar una mica per l'Àlex Suárez, no? Totes les coses estan encaixant, tothom aporta una eina i bueno, aquest nano, l'any passat era dels nanos que semblava que tenia més projecció i tal qual, hem de tenir molta paciència, després de 20 anys tot està funcionant molt bé, però jo volia preguntar com l'entrena, com se li parla, com funciona. Bueno, la resposta la tens en les paraules teves, és a dir, està treballant bé i repetiré una altra vegada la roda de premsa aquí. Ara hi ha 4 jugadors que estan al nivell millor que ell i fins dintre de l'aprenentatge també hi ha aquest període. Però no passa ell, passen el 95% dels jugadors que han volgut ser o que han sigut bons o que són bons. És a dir, perquè quan ell jugui bé, que jugarà, també li agrada tenir continuïtat a la vista i tenir confiança i tenir un rol guanyat. En aquest cas jo estic encantat, de totes formes, amb el treball d'ell i amb el dia a dia es parla i es treballa i per altra banda també després del jugador i algun familiar d'ell, jo crec que els entrenadors som les terceres o quartes persones que més ens sap greu que un jugador no jugui. Almenys ho parlo de mi. Quan un jugador treballa bé i no juga, no dic que sigui el que més, perquè més és el jugador, la seva família i alguna gent més, però no tingueu dubtes que els que estan treballant cada dia amb ell i treballen bé, i un jugador no té entre cometes recompensa, però també per altra banda això forma part del món professional i la temporada és llarga, no són tòpics, és realitat i segurament vam passar el temps d'entrar ahir quan altres van passar altres factors, és a dir, es va lesionar un jugador, un altre va marxar, etc. Va tenir la seva oportunitat i va tenir alguna més de continuïtat. Vull dir, hem de tenir tranquil·litat també i seguir com fins ara i estar preparat per quan alguna cosa canviï. De moment les coses es funcionen bé i no dic que això sigui per sempre, perquè sabem que el bàsquet d'avui per demà canvia, se'n lesiona un jugador, se'n lesiona un altre, o mil coses que passen. Tenir gent preparada se't fa estar, en aquest cas a mi, em reconforta. Intento trobar la situació, equilibrar la situació pensant que, bueno, millor tenir un jugador preparat aquí per jugar que tenir altres problemes. Vinga, última. Bon demà, Salva. Primer de tot, felicitats per la victòria. Fa uns minuts, Sergio Scariolo, el primer carrer abans de la valoració, ha estat lloar la feina de Guillem Vives i les seves qualitats. No sé què en penses de la seva evolució i de com està ajudant el Guillem a l'equip. No, me faré una xerrada del Guillem. Vull dir, l'entrenador contrari, si ha parlat d'això serà per algun motiu. Això no, jo no se m'escapa. Ni valoraré el tema perquè està 2 o 3 minuts parlant d'un jugador de rival. Però, com no vaig parlar de l'Ives com va fer menys 11 el partit anterior a casa, tampoc avui que ha fet un partidàs, doncs ara estarem valorant cada setmana el treball del jugador. És a dir, que per nosaltres jugui bé i sigui un referent, bé, ho ha sigut avui, ha sigut el dia que vam perdre, la setmana passada, i seguir treballant. És un valor pel grup i seguir en aquesta línia. Ja passarem moments de comentar aquí que no tenim bases. Ja parlarem. En algun moment de la temporada ja direm que per esta pareja pues vamos mal. Ja no és per tot. Ara ho he jugat bé i l'equip s'ha beneficiat i està treballant bé. Vull dir, quan estàvem tranquils la setmana que no he jugat bé, aquesta que he jugat bé,
segueixo estant, felicitar-lo i seguir treballant i passant fulles.